Miquel Iceta és un mentider. No és una opinió. Mirin vostès mateixos. Aquest dimecres al Parlament, Iceta ha dit això. Tercer o quart tema que ha tractat. Taula pel diàleg. Escolti, cadascú que posi els punts de l'ordre del dia que vulgui. La gràcia de la taula del diàleg és que no hi havia una limitació prèvia de temes. Ara escoltem Carmen Calvo, vicepresidenta del Gobierno i companya de partit d'Iceta. Este Gobierno no aceptará nunca el planteamiento de un referéndum de autodeterminación. Debe ser 100 veces que lo hayamos dicho, pero lo volvemos a repetir. Nunca. Escolti, cadascú que posi els punts de l'ordre del dia que vulgui. Potser no és notícia que Miquel Iceta sigui un mentider, però per dignitat democràtica no podem deixar passar aquesta presa de pèl. No podem acceptar que ens menteixin a la cara mentre el PSOE continua amb la repressió. La setmana passada vèiem com la Fiscalia segueix perseguint els manifestants de la Jonquera i aquesta setmana hem sabut que demanen 5 anys de presó a les persones que van tallar la Ronda de Dalt per protestar contra les sentències. I davant d'això ens segueixen parlant de diàleg amb el PSOE. Avui al Congrés el PSOE ha votat impedir que el CIS pregunti a la gent per la monarquia. De veritat algú creu que un partit que prohibeix fer una enquesta sobre la monarquia parlarà d'un referèndum a Catalunya? I per acabar d'arrodonir-ho, hem de sentir que el gobierno del PSOE és un gobierno progressista. El gobierno progressista que en plena pandèmia s'ha gastat 2.100 milions d'euros en comprar blindats per l'exèrcit. El gobierno progressista que ha ajudat a fugir el lladre de Juan Carlos de Borbón amb mínim 100 milions d'euros. El gobierno progressista i d'esquerres que no ha estat capaç de fer cap regulació contra l'augment de preus dels lloguers, però diu que els independentistes que ho intenten són de dretes. El gobierno progressista que aplaudeix amb les orelles l'escandalosa fusió de la Caixa i Bankia. Per cert, a octubre estem treballant en un vídeo sobre el tema que us posarà els pèls de punta. I per acabar amb la burla, tot indica que demà, un altre cop, la democràcia quedarà suspesa a Catalunya i un altre president, triat democràticament, serà derrocat pels mateixos jutges que fan manetes amb Vox a les acusacions. No és broma, el mateix sistema judicial que protegeix la corrupció d'un lladre com Juan Carlos de Borbón, que va ser triat per Franco, inhabilitarà un president de la Generalitat escollit pel poble, per penjar una pancarta. Doncs avui mateix Carmen Calvo ha dit que com que Torra serà inhabilitat, no podrà seure a la taula de diàleg. Res del que he dit és notícia, però encara que ho sapiguem, no podem callar. Ens menteixen a la cara cada dia. És necessari rebatre'ls cada dia. Si no ho fem, la seva mentida triomfa. Passa-ho.